Si nosaltres destruïm aquests hàbitats, els juvenils de les espècies d'anfossos, de dèntols, de sars, de variades, etc., no tindran on refugiar-se, i al no poder on refugiar-se se'ls menjaran els depredadors i tindrem cada cop menys sars grossos, anfossos grossos. Per què? Perquè estarem impedint que els petits puguin créixer. Doncs bé, si nosaltres el que fem és eliminar aquests hàbitats crítics per aquestes espècies quan són petites, no tindrem adults. Llavors, què faria jo? Prohibir el desenvolupament de totes les badies que encara resten aquí a Balears i que alberguen zones extenses d'algues, d'algaró i de cistoceires. No estic dient que no s'hagi de desenvolupar, però s'ha de fer d'una manera que sigui compatible amb la conservació dels ecosistemes. En els últims 100 anys han perdut plantes marines com la Zostera nolti i algues d'aigües poc profundes com la Cistoceira barbata, claus per als ecosistemes d'aigües somes i encalmades. L'única població en tot l'estat espanyol estava al port de Fornells i havia estat extingida del port de Mou. I vam dir, bé, l'espècie més sensible, que a més passa algú a Fornells i perdem aquesta espècie per tot Espanya, és intentar restaurar la comunitat desapareguda del port de Mou. Evidentment, aquesta activitat de restauració no té cap mena de sentit si els impactes que van produir la desaparició d'aquestes algues no havien desaparegut. Però cap als anys 80 es va fer un emissari que treia totes aquestes aigües residuals a fora del port de Mou. I, aparentment, el que veiem nosaltres és que no hi havia aquestes espècies de cistoceira, però l'aigua, la qualitat de l'aigua, havia millorat. I aquesta va ser la raó que la Marta va dir, bé, potser podem intentar que aquestes espècies tornin. Bé, aquesta restauració ha estat un èxit. Ha estat restauració de cistoceira del Mediterrani amb major èxit, perquè les poblacions no només s'han mantingut allà on els vam restaurar, sinó que hi ha hagut una gran expansió per tota la cala. I bé, això demostra que si els impactes s'eliminen, la natura es recupera. I si encara l'ajudes un poquet, encara més.